primer cop que Pasquala va canviar de mare, la nena tenia 9 anys. Vivia a Vall de Roures, en una petita casa a pocs metres del portal de Sant Roc. A pesar de no estar encarats al riu Matarranya, a les nits podien escoltar el seu brugit i la remor ronca de les aigües. Aquest era el poble on havia nascut el pare, la mare, la seva germana gran i també ella. El primer cop que Pasquala va canviar de mare, la nena tenia 9 anys. El dia anterior, a primera hora del matí, havien sonat alguns trets. Una colla d'anarquistes s'havia plantat amb escopetes i bombes incendiàries davant la casa quarter de la Guàrdia Civil. Tancats tots 4 a casa i ja de matinada, els va arribar l'inconfusible so d'una corneta. L'exèrcit. I al cap de poc van començar a sentir corredisses pel carrer, algun crit d'alto, algun tret espars, escadusser, i van trucar a la porta.